Molts lectors miren encuriosits enmig de les parades de llibres, es deixen seduir per portades cridaneres, pròlegs que enganxen o l'estil que més s'adequa a les seues preferències. Alguns dels que ja tenien clar el títol van aprofitar els dies previs per comprar-lo per evitar el risc que s'exhaurís. El dia acompanya perquè l'animació al carrer sigui ja ben concorreguda des de primera hora del matí. Els lectors remenen les paradetes per buscar els llibres que compraran per a ells o per a algun compromís. També les roses, protagonistes també, juntament amb els llibres d'aquesta Diada de Sant Jordi. A Tortosa, la ciutat ha organitzat per primera vegada una fira que va des del carrer Cervantes fins a la plaça de la Catedral i on els lectors poden trobar tota mena de llibres, des de cuina fins a infantils, passant per les últimes novel·les dels escriptors de Catalunya. Jo busco més que res la temàtica del meu d'estudi i una mica també escriptura, com millorar el català. Ells miren, bueno, ara no estava mirant, i mon pare li agrada molt la història i tot això. Vas una mica obert. Més aviat el llibre és el que et crida tu que no vas tu al llibre, no? Sempre hi ha un nom que et llama, una fotografia, no sé. Isabel és una noia que viu aquí a Tortosa i tinc molta amistat amb ella. Per cert, esta tarda presenta a l'Aldea, m'ha dit, presentava els llibres. I com tinc molta amistat, me l'ha regalat i me l'ha dedicat. Però ara aniré observant a veure quin agafo. Col·laborar en les associacions i en el que sigui i després algo per als petits, per als grans, una mica de tot.